Volem destacar que és el pressupost que al dia invertirà 34,99 milions, front als 32,8 de l'any passat. És a dir, se creix en la despesa diària social. Val? Això és el que el govern valencià dedicarà directament a les polítiques socials, és a dir, directament a garantir els drets de les persones. Com saben, els pressupostos de 2016 i 2017 es va voler donar resposta a l'emergència social. Emergència social, conseqüència de les retallades tant del govern d'Espanya com de l'antic govern en la Comunitat Valenciana. Es va apostar per recuperar, consolidar drets i per iniciar la reconstrucció de la comunitat després d'anys de balafiaments, de corrupció i de retallades. Des que hem aplegat al govern, estem preparant a la Comunitat Valenciana per als reptes de futur. I això és la idea central que ha de quedar clara. Aquesta és l'estratègia. Tenim reptes de futur que estan contemplades en aquest pressupost. Posem en marxa polítiques de sosteniment dels serveis socials, de foment també de l'ocupació de qualitat, d'inversió en polítiques industrials i de sostenibilitat del territori i dels sectors productius. És a dir, estem combinant la protecció social per a seguir pal·liant aquesta emergència social que ens trobarem, però també, i en aquest pressupost es veu especialment, estem apostant per aquests sectors productius, per la creació d'ocupació, per la innovació, estem creant futur per a aquesta comunitat, i futur durader i futur que situa en el centre les persones. Els pressupostos de 2018 mantenen la proposta de reivindicació d'un sistema de finançament just per a tots els valencians i valencianes. També progressen en el reforçament dels drets adquirits i la protecció a les persones i la igualtat. A més, s'ha d'anar un pas més en l'aposta per l'economia productiva amb el recolzament a la indústria, la innovació i el foment de l'ocupació. S'entén, a més, la inversió en política social no només com una qüestió de protecció, sinó com una inversió en la qualitat de vida i també generadora d'ocupació de qualitat, ben remunerada i no deslocalitzable. Per tant, com un motor econòmic. Això és molt important. És inversió social que genera ocupació, que genera benestar social, però que també és un motor econòmic en aquest concepte de la societat de persones que cuiden a persones. Sabem que els estudis, per exemple, de la Universitat de València, que la inversió social, en aquest cas, estudi fet sobre el projecte de llei de renda valenciana d'inclusió, genera un retorn directe a l'economia de 1,4 euros. Per cada euro que invertim en economia, directament en economia, n'hi ha un retorn de 1,4. Vull destacar també algunes de les mesures que donen compte d'aquest progrés en el pressupost de 2018, que té una previsió de creixement del 6,7% fins a assolir els 15.224,1 milions. Aquest és el creixement sense comptar la despesa financera. En resum, volem dir que aquests són els millors pressupostos que han tingut la Generalitat Valenciana, jo diria que des del seu autogovern, tenint en compte això, que es posa en el centre les persones i senta les bases del futur d'aquesta comunitat. En l'eix primer del pacte del botànic, perquè aquests són uns pressupostos botànics, 100% botànics, rescatar persones. Destacaré algunes qüestions. Compromís contra la violència de gènere i masclista, òbviament emmarcada en aquest pacte que es va signar en el mes de setembre. El pacte valencià comptarà un recolzament pressupostari de 12 milions per a lluita directa contra la violència masclista, als quals s'ha de sumar també la resta de partides de polítiques d'igualtat. Però és important destacar això perquè era la reivindicació que el moviment feminista havia fet en l'Estat, en el conjunt de l'Estat, i nosaltres complim la nostra part tenint en compte que som el 10% de la població espanyola. La renda valenciana d'inclusió comptarà enguany amb 88 milions d'euros, més del doble que l'any passat.
És la gran aposta del Consell en la lluita contra l'empobriment dels valencians i valencianes. Continuem garantint drets i s'incrementa un 64% les ajudes per al copago farmacèutic que va imposar el govern d'Espanya per a pal·liar aquest copago farmacèutic. Hem ampliat les ajudes a nous col·lectius, com són les persones aturades i les persones treballadores amb ingressos inferiors al salari mínim interprofessional. En l'apartat de cooperació, la Conselleria ha multiplicat per 5 des de 2015 els fons destinats i som la tercera comunitat que més destina en Espanya a cooperació. Eix segon, regeneració democràtica i lluita contra la corrupció. Des de la Conselleria d'Hisenda s'incrementa un 8,9% el pressupost de l'IVAT per a reforçar l'administració tributària i la lluita contra el frau fiscal. En una caixa ixen diners, però també han d'entrar. I la lluita contra el frau fiscal és fonamental per a més mantindre la justícia tributària en aquest país. Volem destacar també el nou sistema d'alerta temprana contra la corrupció que comptarà amb un pressupost de vora 200.000 euros. En l'eix tercer, governar per a les persones. Una de les prioritats marcades en el passat seminari d'Ademús va ser la lluita contra el despoblament en les zones interior. Per això, en 2018 hi ha una previsió de 7 milions per a realitzar polítiques per a pal·liar aquesta situació i que combinen polítiques socials i polítiques d'inversions productives. A més, el nostre compromís amb la municipalització dels serveis socials té un doble vessant, millorar el servei i també recolzar els municipis, inclosos, òbviament, els d'interior. Per això, enguany, sumem la contractació de lletrats, d'advocats, per a serveis socials en ajuntaments i també més persones valoradores per a la discapacitat amb l'objectiu d'augmentar i agilitzar el seu reconeixement. Altre dels puntals per aconseguir una administració que garantisca els drets dels valencians i valencianes és la justícia gratuïta, per a la que disposem 38,5 milions, un 17,4% més que l'any passat. El nostre compromís amb una educació pública i de qualitat, dintre d'ell s'enmarca que Educació destinarà 2.376 milions per a millorar les condicions del professorat i en l'àmbit universitari el Consell té previst destinar un 35% més a beques als estudiants que cursen estudis universitaris. També en aquest apartat les beques acadèmic-esportives tindran un increment del 218%. I també és important assenyalar el suport als municipis a través d'aquest fons municipal que enguany torna a estar present en els pressupostos. Des del primer dia d'aquest govern hem apostat per l'autonomia de les persones i hem governat per a que puguen desenvolupar el seu projecte de vida independent. En aquest apartat la vivenda juga un paper essencial i per això la Conselleria ha pressupostat un nou projecte d'inversió per l'ampliació del parc públic de vivenda amb 10 milions d'euros per començar en 2018 el pla plurianual d'ampliació del parc públic i això suposa avançar-se també un any a l'aplicació de lo que marca la llei de funció social de la vivenda. Eix 4, nou model productiu. El Consell del Botànic va arribar amb la idea de que la Comunitat Valenciana passaria d'una economia basada en l'especulació urbanística a una economia que fomente l'ocupació de qualitat i que creï una economia estable. Vol dir que no estigui subjecta als avatars que han estat subjectes en el passat les polítiques econòmiques quan s'han basat únicament, per exemple, en l'especulació urbanística. Per això, la Conselleria d'Economia Sostenible augmentarà un 9% el pressupost de l'IVACE fins als 119,9 milions d'euros. Es posarà en marxa el Banc Públic Valencià per a recolzar a pimes i iniciatives de persones emprenedores i 28 milions per a l'Agència Valenciana de la Innovació amb l'objectiu de promocionar la recerca i el desenvolupament i la innovació. El nou model productiu passa també per la promoció de la cultura com a motor econòmic i per això la potenciació, per exemple, del sector del llibre amb 1,9 milions. També el nou model productiu ha de tindre en compte la sostenibilitat en aquesta transició ecològica de la nostra economia.
I en este marc, la Conselleria d'Agricultura destinarà 31,8 milions per a la modernització de regadius. La terra en la que vivim, de la que volem i podem disfrutar, també necessita que la cuidem i hem d'atendre també els reptes que marca el canvi climàtic. Per això, en aquestes últimes setmanes hem viscut amb angoixa els incendis de Galícia i per això també se destinaran 25 milions, 6 milions més que en 2017, per a polítiques de vigilància i prevenció d'incendis. Després d'anys de patir les conseqüències de la crisi i les retallades, després de passar d'un pressupost que atenia l'emergència social, el Consell és coneixedor de la importància de la inversió en infraestructures públiques. I en aquest cas, cap destacar que en la província d'Alacant se van a realitzar inversions per a desbloquejar el túnel de la Serra Grossa, per modernitzar la línia 9 del tram d'Alacant o l'electrificació d'un tram del tramvia en Benidorm. I, per tant, també l'apartat de les infraestructures, sobretot aquelles que tenen que veure, a més, en la sostenibilitat, el transport públic, el transport net, tenen una presència destacada en aquest pressupost. Així, en concret, la inversió en obres públiques, viàries i ferroviàries creix un 7% i assoleix els 100 milions d'euros. Per tant, societat que cuida de persones que cuiden a persones, la cultura com a motor econòmic, la transició ecològica de l'economia i l'I+D+I com les quatre potes d'aquest nou model productiu que en aquests pressupostos ja té un reflexe. Finalment, en l'eix 5, el de finançació justa, mantenim la reivindicació dels 1.325 milions d'euros en el pressupost que correspondria a aquest finançament, enguany amb més motiu que cap altre any, perquè hi ha un anunci i un compromís tant del ministre Montoro com del president Rajoy de que abans de finalitzar l'any el model de finançament de les comunitats autònomes s'haurà tancat i s'haurà renovat. I per tant, aquesta reivindicació enguany té a més el suport d'aquest compromís del govern d'Espanya, que és el que permet també fer aquesta previsió. Vull dir-los també que aquest pressupost compta amb l'informe d'impacte d'infància, una qüestió que no és potestativa, que és obligada, perquè així ho marca la legislació bàsica sobre infància, i és també la primera volta que uns pressupostos tenen l'informe d'impacte que en la infància tenen aquests pressupostos. Fins ací la qüestió que jo volia destacar-los, insistint en aquesta qüestió, són els pressupostos que senten les bases per als reptes de futur, en el plànol social i en el plànol econòmic. I en el plànol social també amb una visió de les polítiques socials com a motor econòmic i de benestar i de futur per a totes les persones.